Hola, bon dia! Avui només volia explicar allò dels tuits que va sorgir, que ja fa molts dies. Pues sí, mira, va estar, jo què sé, la meva vida té altres preferències, la veritat. Bueno, tu, que algú va fer un tuit dient bon dia i algú va retuitejar-lo i li va contestar, bla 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 bla, per defensar que es pugui parlar en valencià entre Comunitat Valenciana, Catalunya i Balears. I és que el Suprem va ratificar que no es pot parlar en valencià perquè com és una llengua cooficial només de la Comunitat Valenciana, no és la mateixa que el català i no és la mateixa que el balear. Doncs molt bé, vull dir, estupendo, no? Bueno, i que hem tornat a fer la pantomima de fer un tuit queixant-nos o un tuit hem fet un bon dia per Twitter, revolucionem el món. Doncs no, les coses es solucionen d'una altra forma que fent tuits. Jo és que sóc molt poc iniciat en el Twitter i m'han caigut tants punyals ja que jo no sé d'on venen. A Twitter tothom s'insulta, és que és la jungla, vull dir, quin sentit té? Jo intentava ser constructiu, no sé què, de bones, no. Aquí si no insultes o deixes anar un cago en Déu, te mare no sé quantos, doncs no és ningú, es veu. Felicitats pel grandiós tuit, molt ben pensat, molt reivindicatiu, jo crec que tombarem la sentència del tribunal. I és que, a veure, sobre el paper, català no és el mateix que valencià, ni és el mateix que balear, però sí que és el mateix, o sigui, és i no és, diguem-ne, vale? Perquè tampoc diguem que el català de Barcelona sigui el mateix que el de Girona. I a tots ens agrada el català de Girona, tot i que crec que no és pel Puigdemont. O sigui, s'ha de ser molt curt de gambals per no pensar que es poden entendre el valencià i el català, vale? I el balear també. Però en tot cas, també s'ha de ser molt curt per pensar que amb un tuit i sent trending topic solucionarem el món. No sé, l'activisme català a vegades deixa molt que desitjar. I que tingueu un molt bon dia, o sigui, res més que això, que tingueu un molt bon dia. Això, un bon dia.